Bona tarda, pares i mares. Benvinguts a la reunió de primer. Aquí tenim els calaixets. I aquí les feines que acabem. Aquí tenim la carpeta vermella. Serveix per les feines que no hem acabat. Aquí tenim les agendes. Cada dia quan arribem les fiquem aquí. Hola famílies, aquí guardem les aigües. Les traiem quan tornem al pati. Aquí tenim una biblioteca. I tenim llibres superdivertits. Adeu! Aquí tenim el material. Cada taula té el seu. Aquí tenim la pantalla digital. Aquí tenim les nostres joguines. Aquí passem la llista. Aquí tenim els nostres penjadors. Aquí tenim les coses.